Hola, bon dia a totes i tots. Ara sí que us demanarem el màxim de silenci possible, els petits i les petites boca de mosquit, perquè ve una part molt emocionant del dia. Donar la benvinguda a les famílies de quart, de l'alumnat de quart, gràcies per haver vingut. Ara el que veurem és una obra de teatre creada per l'alumnat de quart, nens i nenes de quart, que és una adaptació de la llegenda de Sant Jordi que ells mateixos també han escrit i han adaptat. Per tant, és doble feina, la representació i l'adaptació escrita que han fet aquests nois i noies. Esperem que us agradi, que en gaudiu molt i vigileu amb el drac, la princesa i Sant Jordi. Endavant! Hola a tots i totes. La història que us explicarem ara és una mica diferent. Us en recordeu de la llegenda de Sant Jordi? Doncs us deixem perquè pugueu veure aquesta llegenda tan especial. Endavant! Sant Jordi, lluita i mor llibertat. Salva'ns! Sant Jordi, sisplau, salva'ns! Oh, tranquil·let, no matis el nostre Sant Jordi. Princesa, et menjaré amb patates, ketchup, maionesa i suc de princesa. Tranquil·let! Deixa'ns tranquil! Deixa'ns tranquil! Oh, quina ossa tan meravellosa! Oh, quina rosa més bonica! Que bona olor! No l'agafis, princesa! Vigila, no se n'és del sud! Què està passant? Què fem? Estem viatjant en el temps! Sant Jordi, la princesa i el drac han viatjat en el temps. Acaben d'arribar al 2022 i estan molt confosos. Els espera una gran aventura! Què està passant? On estem? Què és tot aquest soroll? No escolto! No entenc res de res, on estic? Alerta! Vigila! Porta, que et trepitjo! Bici, que no podeu passar, ja sé un punt vermell. Però quin lloc és aquest? Els cotxes. Què és això? Semàfor? Què és? No ho sé, Jordi, no sé de què parleu. Digue'm quin lloc és aquest, o ara mateix et menjaré. Disculpa, està una mica nerviós. Què fas, drac? Que no pots parlar a la gent així? Però si ningú em contesta. Calma, anem a averiguar què està passant. Mireu, mireu, què és això? No ho sé. Anem. Hola, què voleu? Tinc roses, vermelles i llibres. I per què vens roses i llibres? No sabeu que avui és el dia de Sant Jordi? Sant Jordi? Però si el Sant Jordi soc jo. Sant Jordi, tu? Però si tu ets un home disfressat. Què estan fent allà dins? Els personatges han vist que estan celebrant la diada de Sant Jordi. La princesa Sant Jordi i el drac entren a un teatre i tenen molta curiositat per allò que està passant.
continuava veient l'obra de teatre. Cada vegada era més interessant i van seguir opinant sobre el que veien. Però aquest noi no sap controlar l'espasa. I jo per què soc tan dramàtica? I ara intento fer mal als meus amics. Hem de fer alguna cosa per canviar la nostra història. I si tornem a casa? Però com ho podem fer? No tenim la rosa. I si provem de buscar la rosa que ens va fer venir aquí? Oh, l'estic veient! Mentre mantenien la flor, tots tres van decidir que volien canviar la seva història, perquè hi havia coses que no els agradaven. Quan van regressar al passat, van decidir apropar-se al castell. Ei, reina, us hem d'explicar moltes coses. Mare, pare, ens ha passat una cosa extraordinària. Ens hem teletransportat al futur. Hem vist coses que no ens han agradat i hem decidit ser amics. Què? Al futur? Què esteu dient ara? Amics, sou un drac. Per què heu decidit això? Perquè vam veure la llegenda que presentava. Hem pensat que som molt egoistes. Per això volem ser amics. D'acord, em sembla molt bé, però què us ha fet pensar això? Jo era molt xurito. Jo era molt figaflor. I jo era molt salvatge. Podem viure al vostre castell tots junts. Espera. No! D'acord, podeu viure i ser una gran família feliç. Perfecte, però haureu d'ajudar a les feines de casa, Ara som una família. Moltes gràcies, des d'ara puc ser la vostra mascota i us puc ajudar a la cuina. M'encanta ser de cuiner. Des d'aquest dia van ser tots amics. I aquí acaba la història de Quart. Feliç Sant Jordi, nens i nenes i familiars de l'Escola Francesc Macià. Gràcies per haver vingut! Ei, però això no s'ha acabat aquí.
Bé, esperem que us hagi agradat molt aquesta adaptació de l'obra de teatre que ens ha fet l'alumnat de quart. Gràcies de nou a les famílies per haver-nos acompanyat. Gràcies a tots els nens i nenes de l'Escola Francesc Macià per la paciència, per haver participat i esperem que us ho hagueu passat molt bé. Ara ja donem l'acte per acabat i esperem trobar-nos al Sant Jordi del 2023. Gràcies i res, fins la propera.